Rodamunt és una associació que fa possible que persones amb la mobilitat reduïda puguin fer muntanya. Per fer-ho possible, comptem amb les cadires Joalet i l'esforç de tot un equip de voluntaris. I ara tenim un repte dels guapos, amb l'Arnau. Quan va néixer l'Arnau, malgrat la seva discapacitat, vam continuar fent muntanya fins que no va poder ser i vam haver de deixar-ho perquè el seu pes ja no ho permetia. Però de sobte un dia van aparèixer els amics de Rodamunt i tot va canviar. Uau! Amb el temps que pujo muntanya, amb els amics i amigues de Rodamunt. Hem estat a Sant Jeroni, la Mola, el Taga, el Montseny, fins i tot el Puigmal. I que tant tenim el repte de pujar al Teide de Canàries. Pujar al Teide, per què no? Això que anem a Canàries, fa 9 anys que vaig a Canàries a fer això per adaptant. M'estic entrenant per afrontar el repte. Per què ho fem? Perquè hi tenen dret. I tu, que és oxigen, eh?